per Junts per Tiana, especialment el nostre model i el nostre programa electoral és un poble més viu. No? És un programa molt ampli, però que es pot resumir en un poble més viu. Un concepte de poble educador, entès des de l'espai més ampli, que tingui la cultura com un motor de transformació i vertebració, perquè considerem que Tiana no ha crescut bé. Potser la imatge que tenim des de Badalona és que és un poble molt viu culturalment, però no és així. Ha crescut malament i se'ns està morint des d'aquest aspecte, i creiem que un canvi de govern ha de treballar en aquest sentit. I considerem que aquest creixement no s'ha fet correctament, s'ha perdut l'essència de poble. El progrés és respectar el passat i millorar-lo. No estem fent un discurs d'aturar-ho tot i que ens quedem congelats als anys 80. No, és tot el contrari. He parlat de digitalització. Però considerem que el model del PSC és crear una franquícia metropolitana tiana amb models d'obra pública molt similars als que s'estan fent doncs alguns espais públics de Barcelona o fins i tot de Badalona, no? de grans ciutats. Considerem que som un poble del Baix Maresme i que s'ha de recuperar o s'ha de mantenir aquest esperit i que es pot fer. El poble ha d'avançar, però hem de respectar això, i va una mica lligat doncs això, a mantenir l'entorn, el nostre espai verd, i que hem de créixer bé i creiem que això no s'ha fet.